fer un petit homenatge a la nostra amiga i a la nostra companya Teresa Mateu. Que no és un comiat perquè ella viu allà al costat i perquè espera que algú m'acompanyi a la neu els anys que venen i, en fi, i jo també procuro que mos quedaran moltes lliçons, ja, vosaltres ja reflexionareu, no? Però jo crec que el sentit lúdic que Teresa ha imprimit per raó de la naturalesa de la seva assignatura, no? Jo a la pròxima vida vull ser professor d'educació, perquè el dia que oblidem que l'escola és ludus, és joc també, malament, no? I anant-se'n Teresa tots els altres hem d'agafar el testimoniatge i poder arribar a l'art d'ensenyar i aprendre lúdicament. Teresa, carinyo, pues. Vos farem unes cerveses. Estic per cantar, que em sembla que no No m'esperava tant de regal. Ara soc una xochona. ¿Qué os voy a decir? Si os lo he dicho durante 33 años. Así todo, por lo bajini. Yo qué sé. Estic súper agraïda d'haver passat per així, d'haver estat amb vosaltres, d'haver-vos conegut i sempre estareu, aquest institut de vosaltres sempre estareu en la meva vida i jo també espero estar en la vostra. Ya no, Mira, això és una cosa que volíem fer a mitges, el Departament de Música i nosaltres, i aquesta que no sé si la coneixem, és una cançó dels anys 70, popcorn, palomitas de maíz, i jo la volia fer, vosaltres en música i vosaltres així, en llum negra, en pilotes malabats. I serà la idea que tenien Carlos i jo d'haver-lo fet en directe, però ho farem, de tiempo antes.
l'amor. Sense pecat, ens ensenya a ballar, ens ensenya a ballar,